A la regata van participar més de 300 persones de 16 clubs de rem diferents, 15 catalans i un francès, que van sortir de davant de la platja del pont d'en Botifarreta, arribant fins al port de Badalona i tornant. La llarga l'organitza el Club Nàutic Bétulo des del seu inici l'any 2005 i rep aquest nom perquè consisteix en un recorregut de 4.000 metres, a diferència de les regates de lliga que solen rondar al voltant de 1.500. És per això que els participants requereixen de molt esforç físic i també mental. Has de fer molt d'esforç mental perquè, clar, que estàs acostumat a fer 2 quilòmetres o així, de cop fer-ne 4, quan vas per la meitat dius, ei, aguanta, que encara et queda un bon tros. Clar, t'has d'aprendre diferent. No has de pensar en donar-ho tot al principi, sinó bueno, anar dosificant les forces per aguantar fins al final. I a més de ser de caire esportiu, també té una part de tradició, ja que molts badalonins i badalonines fa anys que hi participen i és un dia per socialitzar amb aquells amb qui comparteixen afició. Jo vaig començar de més joveneta perquè el meu pare va començar a remar aquí al Bétulo i tots els fills de l'equip del meu pare doncs vam fer com un equip així més, de més joves. I bueno, he anat continuant i encara quedem uns quants d'aquella època. I ara tots els amants de rem hauran d'esperar un any més per a la propera llarga, que sempre celebra la primera setmana al mes de juny.